Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Avui us porto el balanç de lectures del mes de juliol i espero sincerament que sigui l'últim wrap-up que gravo amb aquesta calor. Tinc aquí les meves notes, uns quants llibres que no van estar gaire reeixits, però cap al final vam remuntar. El primer llibre que vaig llegir al mes de juliol va ser La biblioteca del Monte Char de Scott Hawkins. En aquest llibre de nom evocador tenim uns orfes que són adoptats per un tal pare i aquest tal pare té una biblioteca i cada un d'aquests orfes estudia un catàleg. Estudiar un catàleg vol dir que es fan experts en una àrea, en una temàtica, i aquesta temàtica pot ser el món animal, els llenguatges, l'art de la guerra, i diguem que estudiar aquests camps els converteix en experts en els mateixos i els hi confereix gairebé superpoders. Aquest pare és un ésser gairebé diví i és un home molt estricte. Els tracta amb madura i tenen una infància una mica complicada. Però tot i així, un bon dia, quan aquest home desapareix, es queden com desemparats, no saben què fer. I comencen, per una part, a buscar-lo, a especular què li pot haver passat, perquè és una persona gairebé que no té debilitats, per tant, ha mort, els ha abandonat, què ha passat? I per altra banda comença una lluita de poder per veure qui, en l'absència d'aquest home, heretarà tot el seu poder i heretarà la biblioteca. I tot això passa al màgic món dels Estats Units. Tot i que ells creixen apartats de la resta de gent, ells recorden que havien tingut una vida entre la gent normal, però ara formen part del que ells en diuen els Pelapi. I ric una mica perquè jo, pel títol aquest superevocador de la biblioteca del Monte Char, m'imaginava tot menys una història allà al mig dels Estats Units. Així que no tenim res de mons fantàstics, ni creació de mons, ni res. Però tot i així, amb la premissa, el que esperes és una mitologia ben construïda, encara que sigui en aquest Estats Units, no? Et pots fer un Estats Units propi. En realitat és tot més aviat caòtic, perquè sí que és veritat que una fantasia pot tenir lloc. Tenim la fantasia urbana, pot tenir lloc en una ciutat, pot tenir lloc al món que coneixem, no? Però dins d'aquest món, les normes internes del món de fantasia fan que sigui únic. En aquest cas no. I a sobre, quan vaig començar a llegir, res tenia sentit. Però bueno, al principi tu aguantes, tires endavant perquè dius, pot ser que més endavant, tot això que m'estan explicant, comenci a encaixar. De fet, jo ho havia comprat totalment, estava molt a dins, dic, no estic entenent res, però vinga, som-hi. Però no. Tota la trama és com un garbuix, un descontrol increïble i totes aquestes esperances de que tot acabés encaixant més endavant, cap a la meitat ja comences a abandonar-les totalment, perquè et queda clar que l'autor jugarà una mica al despiste, a fer grans revelacions que no surten d'enlloc, sense haver plantat res, a veure si alguna fa diana, però no d'una manera satisfactòria, de dir, ui, em fas un gir i de cop tot adquireix un nou significat, no és a base de Deus ex machina. I jo, sincerament, puc aguantar que un llibre sigui confús, puc aguantar que un llibre no sigui totalment transparent, el que no puc aguantar és que això sigui... que la finalitat d'això sigui absolutament res. Necessito, com a mínim, que m'ofereixis un món que tingui una lògica, unes regles internes que tinguin sentit dins d'aquest món, encara que sigui un món molt esbojarrat. Però de lògica ja us dic que ben poca, tenim gent ressuscitant, les vegades que vulguin, el sol desapareixent, gent que els fa cas perquè sí, perquè la trama ho necessita, però no hi ha un sentit dins d'això. I si tot està al servei d'aquest autor, no hi ha una aposta real, no hi ha una tensió real i t'acaba donant igual el que els hi passa als personatges. Ara, no tot és un desastre. Vaig trobar que hi havia un rerefons de trauma, els temes, el trauma infantil, la lluita de poder, estaven fins a cert punt ben portats i la prosa és correcta, té ritme i jo reconec que és un llibre molt únic. I això no se li pot negar. Em vaig quedar llegint pel simple plaer d'haver trobat una raresa, encara que al final per mi no fos efectiva, perquè això en un mar de llibres que a vegades s'assemblen molt entre ells, té cert valor. Però personalment crec que moltes de les ressenyes positives que té, perquè a Goodreads aquest llibre té un 4 i pico i les ressenyes són molt positives, crec que precisament donen valor a això, a la raresa, a la diferència. Però sense parar-se a pensar si darrere d'aquest, ui, mira que raro que soc, hi ha alguna cosa. I ja té la que ho digui jo, perquè sabeu que m'agraden els llibres estranys, però vaig trobar que li faltava alguna cosa que
fes que tot quedés ben cohesionat. Ara, entenc per què podria arribar a agradar a algú. El que no entenc és que hi hagi com aquesta unanimitat d'aquest llibre és un llibre bo, perquè és dels pitjors llibres que he llegit aquest any, en la meva opinió, per gustos colors. I aquí vaig continuar amb les meves lectures que no me'n van acabar de dar. Un llibre d'Eric La Roca, que l'he llegit bastant aquest any. Aquest llibre en concret és We Are Always Tender with Our Dead. En concret és una d'aquestes còpies digitals avançades per ressenyar i és bastant difícil de valorar. Cada cop estic més convençuda que és un autor que em funciona en un format curt, en relats. La cosa és que és bastant boig perquè van anunciar aquest llibre com Blackwater meets no sé què era. I em sembla bastant boig perquè no hi he vist ni una similitud. És com bastant delirant. No és que ho puguis agafar amb pinces i entenguis per què. És que no entenc a qui se li va acudir. Però bueno, tampoc quan llegeixes Eric La Roca, jo no crec que vagis a buscar un Michael McDowell. Jo anava avisada perquè sé que aquest autor sol tocar temes inquietants i jugar amb la incomoditat del lector, però en aquest cas ens hem passat de voltes. En aquest llibre tenim el Rupert, que és un noi gay que està atrapat en un petit poble del que vol marxar. Amb el seu pare no hi té gaire bona relació, des que va morir la seva mare és una relació com molt freda i se sent molt sol. I quan ja ho té tot gairebé a punt per fotre el camp, hi ha una massacre al poble, maten moltíssima gent. Ells se'n salven precisament perquè estan vivint aïllats i no estaven amb la resta del poble, ell i poca gent sobreviuen. I en aquest poble el que decideixen és deixarem tot tal com està, deixarem els cossos allà on estan i preservarem el lloc de la massacre. I per això necessiten gent, voluntaris, bueno, no voluntaris perquè els hi paguen, i uns d'ells seran el pare del Rupert i el Rupert per vigilar el lloc de la massacre, que ningú toqui res, que els animals no vinguin a menjar-se parts dels cadàvers, una mica macabra. I arrel d'això i d'aquestes noves funcions, el Rupert veu estroncada la seva fugida d'aquest poble. Un poble que a més és una mica sectari, no acabem de saber com funciona, s'apunta alguna cosa, no? Que hi ha com un grup d'homes grans que controlen una miqueta tot el cotarro, però no acabem de saber el què. Aquest llibre és el primer llibre d'una saga, però per mi deixa molts fronts oberts o no acaba d'explicar prou coses com perquè sapiguem una mica què podem esperar de la saga. I a mi no m'ha acabat de. Trobo que és un llibre que és cruel de manera gratuïta. I no pensava arribar a dir això mai, però la veritat és que en el seu llibre anterior ja vaig tenir aquesta sensació. En la seva novel·la anterior ja vaig tenir una sensació molt similar. Com de que estem intentant posar unes escenes i fer unes coses per deixar el lector en xoc. Però el discurs que hi ha darrere jo no l'acabo de comprar. I això és raro perquè sembla que La Roca és molt conscient dels temes que està tocant perquè, de fet, a la introducció fa una llista dels temes incòmodes que tocarà i t'explica precisament que no hi ha una manera d'endolcir-los o de fer que això passi millor. Vale, comprem. El que no comprem és que si aquests temes són tan horribles, vulguis encara fer-ho més efectista i fer que una cosa que ja és escabrosa sigui com insuportable, impossible de mirar mentre està passant. Normalment, sabeu, ho torno a dir, que pel que llegeixo no em sol espantar aquesta incomoditat. Però en aquest cas, més que provocar-me una reacció, el que ha fet ha sigut desconnectar-me totalment dels personatges i de la història. Personatges amb els que d'entrada ja no acabava de connectar. Amb la seva ficció curta suposo que això ho pots trampejar millor. Si he d'acompanyar un personatge durant 25 pàgines, potser no necessito establir-hi un vincle emocional o empatitzar amb ell. Però en una novel·la, per molt que sigui una novel·la curta, potser sí que m'hauria d'interessar a qui estic seguint. O se m'hauria de fer interessant, com per dir, vale, encara que em resultis desagradable, i tinc alguna cosa aquí. Però no, perquè tenim uns personatges que són com un tros d'enciam sense amanir i jo he de fer l'esforç de seguir-los mentre a sobre passen coses superxungues. I de fet el que més m'ha agradat han sigut alguns fragments que eren quasi bé autoconclusius i que recordaven els seus relats. Hi havia conceptes molt potents com els éssers sense rostre, perquè la massacre aquesta la cometen una família, uns pares i un fill que no tenen cara. I dius, qui és aquesta gent? Què els hi ha passat? Per què estan matant a tothom?
o l'ambient de control absolut per part d'aquests ancians del poble, ancians, que no ancians, però tot plegat queda soso, no ens donen cap explicació, que ho entenc, si hem de tenir més llibres en aquesta saga, però m'has de donar alguna cosa, algun al·licient perquè jo vulgui seguir llegint. Éric La Roca és una de les veus més úniques davant en el panorama del terror contemporani, però personalment el seguiré llegint en altres coses. Dubto molt que segueixi aquesta sèrie. I un altre llibre potxo, però us prometo que ja és l'últim i d'aquí tot cap amunt. Vale? Va ser The Wax Child de la Olga Rabb, que és una altra còpia avançada que no m'ha acabat de quadrar. I en aquest cas és ficció en danès, traduïda a l'anglès. I estem a Dinamarca al segle XV, tenim bruixeria i aquí ve la part interessant. La història la narra una figura de cera feta per la dona que està sent acusada de bruixeria. Per a mi és inquietant, intrigant. Abans que res hi ha dues coses innegables. Es nota que l'autora ve de la poesia perquè la prosa és superpoètica, és bastant evocadora. Això serà dur. La càmera ja s'ha parat perquè s'havia escalfat i portem només 2 llibres. Això em passa normalment quan ja estic acabant de gravar. Vull dir que... Què us estava dient? Això, que es nota que l'autora ve de la poesia i que la prosa és bonica, té imatges maques, fins i tot en traducció, que normalment la traducció a l'anglès trobo que queda bastant secota. Em solen sonar descafeinades, en aquest sentit crec que si llegeixo literatura traduïda prefereixo llegir-la en català o en castellà, crec, de percepcions meves, crec que hi ha més nivell. Flueix més tot, no sé si és perquè el català és el meu idioma i amb el castellà estic molt familiaritzada o què, però... I l'altra cosa que tampoc li puc negar a l'autora és que ha fet molta recerca. Aquest llibre es basa en fets reals i es nota, però tant de bo hagués posat alguna cosa de collita pròpia per fer una miqueta més sucós. És un llibre curt, que no arriba a les 200 pàgines i que tot i així em va costar uns quants dies d'acabar, perquè sentia que no avançava. La maquetació de la còpia també era un cristo, però bueno, això no és culpa de l'autora. Segons avances, tot és tan abstracte, i jo diria que cada vegada és més abstracte, que et costa una mica de situar-te. És com volgudament eteri, et sembla molt bonic, però dius, vale, és novel·la, m'estàs intentant explicar alguna cosa i jo ja no sé ni de qui m'estàs parlant ni des d'on m'estàs parlant. Qui és aquesta gent que truquen de matinada? I clar, no saps si estem somiant, si és una metàfora... I m'ha faltat substància, perquè m'he quedat amb les ganes de saber realment què estava passant en alguns moments i de que hi passés alguna cosa més. Crec que pot ser una lectura molt bona pel lector adequat, que crec que no era pas jo. O sigui, no és un llibre que m'hagi semblat objectivament dolent, però a mi m'ha frustrat i l'he viscut des de fora. I no l'he gaudit. I va, ànims, que a partir d'aquí la cosa remunta, ¿vale? Una de les grans descobertes del mes, Ahí fuera, de la Kate Folk. Jo vaig entrar a la llibreria Calders, vaig veure aquesta portada i em va dir compra'm, compra'm. I ha sigut la meva primera incursió en la literatura de la Kate Folk, que l'autora sí que em sonava d'alguna cosa, però que no havia llegit mai. Aquí tenim relats de ciència-ficció o ficció especulativa amb elements de terror o una mica inquietants. I m'hi he trobat una veu uniquíssima, amb un estil molt original, amb el que he congeniat moltíssim. Les premisses ja d'entrada criden molt l'atenció. Tenim, per exemple, bots que existeixen en la vida real i que s'hi intenten lligar per aconseguir les teves dades. O una casa que necessita hidratació constant i que desenvolupa un vincle amb els seus habitants bastant xungo. O gent que té una estranya malaltia que fa que els ossos se li desfacin a la nit i estan en un centre en el que els cuiden, també desenvolupant entre ells unes relacions una mica malsanes. Però on trobem l'or, on la joia realment, és en com la Kate Folk escriu aquestes històries. No és només una premissa potent, és que la manera de desenvolupar-les a mi m'ha semblat boníssima. Són contes, ja us dic, una mica inquietants o pertorbadors que tenen una miqueta d'humor o ironia i que t'arrenquen un riure, però d'aquells que sorgeixen de la incomoditat. A més, és bastant satisfactori perquè tant el primer relat com l'últim són com cares d'una mateixa moneda i hi ha la sensació de tancar un cercle. En aquests relats s'exploren un fotimer de temes, però jo crec que el cor d'aquests relats és com ens relacionem entre nosaltres, les relacions que establim, ja no de parella, i la idiosincràsia tòxica que s'arriba a instaurar dins d'algunes d'aquestes relacions, també les expectatives de la societat, com jugar-hi a favor, com jugar-hi en contra, i tots els personatges sembla que tenen com una dificultat per moure's en el món, com que no saben gaire bé com s'ha de fer això d'existir. I, evidentment, també tenim una miqueta
de feminisme. L'autora té un perfecte domini del to, una manera d'escriure que ja us dic, a mi em va encantar. I em van donar ganes de, ja ho vaig posar a la mini ressenya que vaig fer a Goodreads, d'obrir-li el cap, rebuscar una mica en aquell cervell per entendre què passa, d'on surten aquestes idees i potser quedar-m'hi a viure, perquè és una autora amb la que he congeniat moltíssim. Després vaig llegir Una escapada de cap de setmana de la Emma Cline, una molt bona lectura per una escapada de cap de setmana. I sabeu aquells llibres o pel·lícules que no pots deixar de mirar, que t'estressen moltíssim però no pots deixar de mirar, que és com un accident en temps real? Doncs és una miqueta aquest llibre. Tenim a l'Àlex, que és una noia de 22 anys, que tot i que no s'acaba de dir clarament en cap moment, és una espècie de treballadora sexual perquè el que es dedica és acompanyar homes molt més grans que ella i molt més rics a canvi que la mantinguin. I desenvolupa una relació que li sembla que és una relació una mica més, que té una mica més de xitxa, amb un home que es diu Simon i té una casa als Hamptons, on la porta. I clar, una vegada allà doncs s'introdueix en un món de luxe i d'elegància que no és el seu món, però ella sap mimetitzar-se molt bé. Fins que un dia traspassa una línia vermella per en Simon i ell la convida a marxar. Però ella, que a Nova York, que és on vivia, ja no hi té res, no té pis, no té amics, no sap què fer, decideix que no se n'anirà i que es quedarà en aquesta població costanera. No sap viure d'una altra manera que no sigui aprofitant-se d'aquesta gent, mentre deixa que s'aprofitin d'ella, i té la certesa de que el Simon recapacitarà i que en algun moment la deixarà tornar. Llavors es posa com un deadline, que no sé si era una festivitat, i en què el Simon celebrarà una festa i diu, si aguanto fins aquest dia voltant per aquí, em planto a la festa del Simon i ell em perdonarà i em tornarà a acollir. I durant aquests dies la veiem anant per aquesta població i una mica improvisant en el dia a dia. Es converteix en una convidada permanent i va pul·lulant pels llocs per aquestes cases luxoses de rics, en un entorn una mica tòxic. Tu la veus amb molta incomoditat per part del lector perquè ella és atrevida, és descarada, però dius en quin moment això deixarà de ser suficient i la desemmascararan i li passarà alguna greu de veritat. I la veus això, introduint-se una mica per les escletxes, allà on pot, sense saber aquella nit on dormirà, amb qui estarà, i la sensació principal és de molta incomoditat, perquè tu estàs... Ella és un personatge que no és gaire agradable, costa una mica empatitzar amb ella, entendre per què fa les coses, però no pots deixar d'acompanyar-la i, estranyament, també desitjar que les coses li surtin bé. Entra en una espiral com molt xungo, com que la tensió va escalant, i per això us dic que jo no el podia deixar anar, perquè estaves constantment esperant aquell moment en què l'expulsen definitivament del paradís, d'un lloc que no li correspon. I això és una lectura que pot enervar molt i que et pot posar dels nervis, però personalment l'he gaudit moltíssim. També vaig llegir El bosc de la foscor de Cixin Liu en lectura compartida amb els companys del Reducte Català. Aquest llibre és el segon d'aquesta saga de Cixin Liu, que no sé si té un nom, la saga dels tres cossos? No, crec que no. El passat de la Terra. Doncs és el segon volum, el primer em va agradar molt, em va sorprendre. He de dir que el primer em va agradar més que aquest segon, que no vol dir que sigui dolent, vol dir que el primer em va agradar molt, molt, molt. Trobo que quan a personatges era més potent la primera part, encara que aquí conservem el de Xi, que és, jo crec, el meu personatge preferit, i el de, m'atreviria a dir que qualsevol lector, però la resta de personatges que l'acompanyen potser em van agradar més els del problema dels tres cossos. També en aquest cas se m'ha fet més dens. Jo entenc que és ciència-ficció dura, que hi haurà explicacions denses i complicades i que hi hauré de posar una mica de la meva part, però en la primera part vaig trobar que s'ho feia venir molt bé per explicar-m'ho i fer-me entendre coses que en la vida jo hauria pogut entendre, i aquí, em va costar una mica més. I també vaig trobar que hi havia parts que allargava molt sense necessitat. En aquesta segona part, per no dir-vos gaire cosa, per no spoilejar del primer, representa que ens estem preparant com a humanitat per l'arribada dels trisolarians, que són uns alienígenes que han decidit que a la Terra hi poden estar molt bé, i ens estem preparant per aquesta arribada perquè no es preveu que vinguin aquí de visita, sinó es preveu una invasió. Posats tots els pros que li he posat, trobo que Cixin Liu és brillant i que segueix combinant a la perfecció aquesta part més científica, la part més poètica, reflexiva i filosòfica. I per escriure el que escriu, quan a la part més racional, trobo que a Cixin Liu se li nota com un sentit de la meravella
cap a la humanitat. Jo m'esperaria potser una persona més cínica, però veig aquí una persona que té fe en les persones i això és molt commovedor. En les conclusions que arriba no hi veus una ment freda i escèptica, sinó que hi veus algú que aprecia això, les coses que fan les persones i el que ens fa humans. I quan vaig començar a llegir aquesta saga no m'hauria esperat per res que anés per aquí, aquest home. I llegir-lo en lectura conjunta ha sigut un gran encert perquè crec que pocs llibres es donen més a ser comentats que aquest llibre. Hi ha molt per extreure-li, et fan fixar en coses que potser tu no t'havies fixat o, bueno, contrastes opinions. I espero que la tercera part també la llegim en lectura compartida perquè jo crec que m'està ajudant a que aquestes lectures siguin molt més memorables. I un altre llibre raret de noies joves que no saben què estan fent a la seva vida, d'aquests que m'agraden a mi. En aquest cas és Hurricane Girl, de la Marcy Dermansky. En aquest cas tenim un batut de trauma, humor negre i una miqueta de crítica social. Seguim a l'Alison, que és una guionista que marxa de Los Angeles, farta de la seva vida, farta de la seva parella, bueno, ara exparella, i se'n va a la costa a complir un somni que havia tingut el seu difunt pare, que era comprar-se una caseta a la platja. Una caseta molt mona, que li dura concretament una setmana perquè ve un huracà i se l'emporta. I aquí, doncs, és on comença la seva aventura. També per coses de la vida acaba amb una commoció cerebral i emprèn una aventura, una mica, navegant entre la innocència i el trauma, de tornada cap a casa, no cap a Los Angeles, torna cap a casa de la seva mare, cap al seu refugi, diguem. I seguim a un personatge que té una mirada una mica desconnectada de la realitat, com si estigués intentant mirar cap a una altra banda perquè és conscient de que si s'empeperina de tot això que li ha passat, es desmoronarà en qualsevol moment. Tenim una prosa amb frases com molt curtes, una mica desconnectades a vegades, gairebé amb reflexions una mica com infantils, que arriba un punt que no saps, és aquest personatge que és així una mica, és el seu caràcter, és innocent, és una mica infantil o és aquesta commoció cerebral que ha patit. I hi ha moments que no saps si riure, si plorar o posar una denúncia, perquè la pobra Alison tela. Hurricane Girl és com una faula moderna del trauma, la capacitat de resistència, de no assumir les coses que t'han passat perquè fer-ho seria massa i la necessitat de recuperar el control de la teva vida encara que sigui fent coses que no són les que t'ensenyarien a teràpia. Perquè, siguem sincers, l'Alison gestiona les seves mogudes d'una manera una mica qüestionable. Està desubicadíssima, però entrant en la seva manera de veure les coses veus que té una lògica per ella i que fins i tot fins a quin punt és ella que està una mica desquiciada o és el món que està boig. L'humor d'aquest llibre és bastant fosc, a nivell tenim una noia amb un foradet al cap per on li està sortint el cervell i ella diu, bueno, almenys ens queda la salut. Però, m'ha encantat seguir-la i m'ha donat ganes d'embolcallar-la, de donar-li una abraçada, de dir-li, no passa res, Alison, tot anirà bé. Una protagonista que recorda molt a la d'aquest, tot i que les dues gestionen les coses d'una manera bastant diferent, però sí que tenim aquell personatge que està desubicat i que fa el que pot i com pot. Després vaig llegir El misteriós cas de Style de l'Agatha Christie. És el primer cas de Poirot i és el típic cas d'una dona rica que es mor i que deixa una morterada de diners i toca que endevinem quina de les persones que l'envoltaven l'ha volgut treure del mig. No és el gran llibre, hi ha llibres de l'autora que m'han agradat més, però sí que, com tots els llibres de l'autora, m'ha entretingut moltíssim, es llegeix facilíssim i tu passes pipa. I té un final prou enrevessat perquè et sorprengui. Bueno, a mi tots em sorprenen perquè no hi ha ni un cas que jo hagi endevinat com acabava. Sí que és veritat que el llibre passa una mica sense pena ni glòria, però fan de bon llegir i l'experiència ha sigut millor perquè el vaig llegir en lectura conjunta amb el Camilo, de Bookstagram, i al final, quan llegeixes un llibre d'aquest tipus, poder anar fent teories sense endevinar-ne ni una i plantejant hipòtesis, doncs és part de la gràcia també, que si tu llegeixes tu sol, potser tu llegeixes d'una tirada i dius, apa, a la otra cosa mariposa, però no ho gaudeixes tant. I ja per acabar, que aquesta càmera no pot més i jo tampoc, El amor és un monstruo de Dios, de la Luciana De Luca, llibre molt curtet però intens,
Ens situem en un poble calorós en el que la vaga al cementiri ha fet que hi hagi una plaga de mosques i que l'aire estigui ple de descomposició, i en aquest context coneixem a la protagonista i una mica també a la seva família. És filla d'una mare autoritària, que ella no tenia ganes de casar-se, s'ha casat amb un home pusil·lànime, i han tingut aquests dos fills, que una és la protagonista, una noia gran, que ella mateixa, gran vull dir grossa, que ella mateixa es defineix com deforme, una noia desgarbada, estranya, una mica repudiada, i el seu germà, que sembla que no acaba de girar rodó tampoc. I ella somia amb acabar amb aquest llinatge malvat que li sembla que és la seva família, fins que en aquest ambient, ja us dic, calorós i sufocant, arriben uns missioners mormons amb unes bíblies intentant introduir-se a les cases de la gent, i que és gent que està esperant un miracle, i en aquest context serà molt fàcil que aquesta gent acabi entrant en aquestes cases, però en el cas de la protagonista, on acaben entrant és a dintre el seu cor. El poble veu redempció en aquests dos mormons, que igual poden portar un miracle, i d'igual manera la protagonista veu redempció en aquesta relació que pot arribar a tenir amb aquest noi d'una terra llunyana. És una novel·la poètica que té frases precioses, però que és molt dur. Te'l llegeixes compulsivament, els capítols són curts i té una prosa fragmentària i no necessites res més, no necessites més duració, més pàgines, perquè cada paraula està posada en el lloc just perquè faci diana. La prosa és visceral, és salvatge i reflecteix perfectament el trauma d'aquests personatges, l'abandonament, la sensació d'estar abandonats, deixats de la mà de Déu, mai millor dit, i també ens parla de la fe, però del que ens parla sobretot és de l'amor, que és aquest monstre de Déu. L'ambient és asfixiant, tant per la calor com per l'ambient que s'hi respira, i aquesta protagonista que tenim que sent que s'està ofegant en aquest poble i que s'ha d'escapar d'alguna manera. El vaig devorar, em va encantar, literatura condensada en poques pàgines, però molt, molt efectiva, i una de les altres grans descobertes del mes de juliol. I amb això ja hem fet un repàs de totes les lectures del mes de juliol i tornaré amb el vídeo de les lectures d'agost. Adéu-siau!